Això és el Fòrum Indigestió, moltes gràcies per venir, gràcies per la confiança. Bueno, és que ja heu vingut altres vegades, doncs suposo que ja sabeu el que us podeu trobar. N'hi ha d'altres que haureu vingut per la confiança amb algú que parla, o així espero que no sortiu decebuts i que us ho passeu bé. El format del fòrum fa 22 anys que ho fem i sempre és el mateix, sempre, o sigui, hi ha una base que sempre és igual, després hi ha coses que canvien molt. La base és que convidem a 8 persones, després hi ha anys que hi ha persones que es posen malaltes, com aquest any, i avui serem 7, però convidem a 8 persones a fer un discurs de 5 minuts, realment sense tenir res a veure amb el que ha dit el d'abans i el que dirà el de després, sense que després hi hagi un debat, simplement 7 o 8, avui seran 7, idees diferents exposades aquí, amb la intervenció d'una persona que fa música i que és la moderadora tàcita del lloc. Sí, i aquí jo crec que hi ha cert morbillo que està bé que gaudim, que és el de veure si la persona encaixarà en el discurs, però no ha deixat d'escoltar-la, escolteu bé el que està dient. Llavors, i sobre què? Sobre què parlen? Doncs sobre qualsevol idea en connexió amb la cultura. El lloc des d'on ho muntem, almenys, bueno, ha anat evolucionant amb els anys, però el lloc on estem ara tenim com una relació conflictiva amb aquest discurs que ara apareix molt als mitjans, a vegades i tal, de la cultura entesa com el que fan la gent que es dedica a la cultura. No? Que no és que no empatitzem amb la situació de la gent que pensa que podia fer una feina amb la cultura o inclús de gent que pensa que pot fer un negoci, que costa una mica més d'empatitzar, però no pot ser que tota la cultura la pensem des d'aquest lloc. No? Llavors, com proposem pensar la cultura, i gairebé és l'única condició que posem a les persones que parlen, és com una cosa lligada a la vida. No? Com una... I de fet, hi ha una condició negativa que tenen les persones que xerren, que és no ens vinguis a explicar el teu projecte. No és una cosa que pot ser una cosa interessant en altres llocs, no? Que la gent vingui a fer un intercanvi d'experiències i tal, però n'hi ha molts de llocs d'aquests i aquest no és això. No, ens explica'ns alguna cosa que tingui a veure amb la teva connexió vital amb la cultura. I a partir d'aquí, abans ens ho preguntava una persona, no sabem exactament, ni tan sols ara, tot i que els hem demanat un títol i ens hem vist abans i tal, no sabem exactament de què parlarà, no ho sabem del tot, i per tant, bueno, jo crec que és un espai de sorpreses pels organitzadors segur, i suposo que per vosaltres una mica també, perquè no crec que tingueu escrits tots els textos de veure de què es parla. I bueno, una miqueta també en consistència amb aquesta manera de pensar la cultura també és aquesta distribució física que tenim aquí, tot i que la distribució física ha variat molt amb els anys. Doncs res, us convido a escoltar amb atenció aquestes persones. Llavors, des de fa 2 anys, les persones que xerren, anteriorment, fa 22 anys, ja ho he dit abans, anteriorment jo triava les persones que xerraven, preguntant, vull dir que sempre hi ha hagut un entorn de gent que diu l'any que ve el fòrum porta no sé qui, però al final tancava jo el programa, i fa 2 anys que el lloc, que el projecte des del qual treballem, que es diu Indigestió, està en una fase nova, treballant amb una cooperativa que es diu La Murga. És una cooperativa, no és una cooperativa de treball, és una cooperativa de consum, tot i que tampoc consumim gaire. Però bueno, era el lloc on ens sentíem millor, una cooperativa de gent que escolta, de gent que produeix ben bé. No? I llavors hem adaptat una mica el fòrum a aquesta relació que tenim ara. Total, que aquest any 8 persones de la cooperativa, no són 8, són una mica menys, però 8 persones han buscat les persones que intervenen aquí. I seran elles les que les presentin. Això ja ho hem fet l'any passat i aquest any també està passant. I llavors jo presento a les persones que presenten, no presento a les persones que xerren. Presentaré. I així ja després jo ja he acabat i em vaig a fer el carajillo. No vull veure el que passa. No serà així. Llavors, com he apuntat, els conec bé, però per presentar-los bé. La Hara Khan és una de les persones que presenta persones.
Hi ha la Cristina Tascón, que està per aquí, que diu de la Jara, que és que la Jara ha fet coses, com rememorant aquell comentari d'aquell polític il·lustre. La Jara és una persona que ha fet coses i té sentit perquè no té una visibilitat extrema en els llocs de més apariència, sempre va com si no, però està darrere de mil mogudes, darrere i davant de mil mogudes, encara que no. Llavors, no sé, l'última, aquesta festa de l'Uri Caballero que es va fer a Vallcarca, doncs ella estava allà, i quan l'Illo Gava el molava, que ja fa molts anys que no passa això, doncs la Jara també tenia a veure per posar dos exemples. I és sòcia d'aquesta cooperativa i presenta una persona. El Javier Rodrigo és investigador i educador d'art, diu a la seva web això, bueno, com que és difícil descriure aquest dedic que jo agafo el que tu dius, i viu en aquest barri, i això és important, perquè bueno, el fòrum té com una història una mica itinerant, d'acabar a llocs diferents, i no sempre ho aconseguim, però intentem no parlar del territori estrictament, però teníem un vincle amb el lloc on estem, i aquest any ha sigut molt fàcil per diversos motius, perquè l'Alvaredo ho posa molt fàcil, i perquè el Javier també està per aquí, i ell viu aquí. I això dona una nova dimensió al fet que proposi algú per parlar en aquest fòrum. És còmplice del projecte de la Murga i sempre està al costat, i això fa com des del 2016 que es trama, i és una cosa que és d'agrair. La Marina Espasa és ella, és una altra persona que presenta, ells no parlen, bueno, parlaran una miqueta, però no parlaran gaire, però és escriptora i va ser part d'alguns dels millors programes de literatura que s'han fet per aquí. Té a veure amb els llibres, tot i que no ha portat ningú de llibres avui. I també és una miqueta pop, suposo que se li notarà per aquí. I quan és part de la cooperativa aquesta, tot i que com que som 50 a la Murga, no tothom té el mateix, però quan la van trucar per dir-li Marina, proposa algú, és d'una supereficàcia brutal, i no sé, ho va reclamar molt ràpid, no sé si va ser sort o què. El Nando Cruz, probablement ja el coneixeu, és periodista, és un periodista responsable i valent, d'aquella manera, d'aquella de les persones que tot i tenir pors fan el que creuen que han de fer, i és una miqueta d'aquesta espècie. I per mi, que no crec gaire, no, jo no crec gaire en les identitats professionals, bueno, si educarem de la cultura abans, doncs també serveix en general per altres coses, el construir el nostre lloc de transformació del món, des de la feina, la professió, tinc alguns, perdó per dir una cosa personal, però tinc alguns reparos amb això, però el Nando ho desmenteix o em fa dubtar d'això, perquè ell sí que des de la feina té una funció transformadora important. I ens coneixem des de fa molt de temps, i per això segurament quan ha vist que faltava gent pel fòrum i no sé què, no només presentarà una persona sinó que en presentarà dues, no? Sí. Aquest és ell. I finalment el Rodrigo Lavinia, que quan ho escriu diu que és músic i llibreter, no, bueno, depèn d'on ho escriguis, no? Jo tinc un lloc, ho diu, i m'he agafat això, i és la segona persona que també ha fet dues propostes, perquè el Rodrigo té una miqueta de... té un caràcter així com que a vegades és... perdó, també per entrar en coses... però bueno, que a vegades sembla molt lleuger i després sempre està allà, no? I té això, i això ha passat en aquest cas. I té... no, ells no poden parlar de projectes, però jo com que es va presentar després d'això, amb el llarg tranquil, fa música, té un projecte que es diu Rodrigo Lavinia, bueno, té, no sé com es diu, a vegades es diu Estranyo Ways, a vegades es diu Rodrigo Lavinia i su combo, i si us ho escolteu suposo que ho gaudireu, no? Si no ho heu fet encara. I res, i llavors encara més, us he de presentar la Magalí d'Atzira, que és ella, que toca el contrabaix, potser podeu intuir per la proximitat de l'instrument, i ja està. No. I tinc alguna cosa més, perquè m'ha proposat, o sigui, he arribat a ella, bueno, perquè la vaig veure un dia tocant amb una cosa que feien d'un concert amb gent amb cascos i tal, però també perquè l'Adriano Galante,
que avui està no sé on celebrant no sé què, però que l'any passat estava fent la música aquí, i que també està com vinculat a la cooperativa aquesta que tenim aquí, convidem per fer música aquest any, em va dir la Magalí. I li he demanat un text per presentar-la, que diu el següent. Magalí se conecta con la música con una facilidad deslumbrante, casi mágica. Puede hacer sonar bonito casi cualquier instrumento y encajar bien en cualquier tipo de banda o estilo musical. Así, como si nada y sin dejar de ser siempre ella. Una cualidad maravillosa que solo tiene que ver con una cosa que es muy suya. Ay, perdón, muy suya. Muy honesta y no tan fácil de cultivar en este trabajo. Magalí sabe escuchar a su manera, al detalle, con paciencia y con cariño, como pocos músicos saben y son capaces de hacer. Sí. Doncs ja seria un moment de començar, jo ja he passat els 5 minuts. Si voleu, podeu aplaudir i em sembla que serà la part. Hola, hola, què tal? Hola a tothom. Gràcies per convidar-nos, per fer-vos pensar en algú que portar a parlar. Com diu el Jordi, sí, vaig ser molt ràpida, però crec que sí que va ser sort, però és que de seguida vaig era molt clar que volia convidar el Pol Serraïma, que és amic meu, a través de la meva dona, però ara ja és amic meu, i perquè les converses amb ell sempre tenen un punt més interessant que, no sé, que amb altra gent. És historiador, és medievalista, especialista en l'edat mitjana, es dedica una mica com a ensenyar part del patrimoni d'aquesta ciutat, amb itineraris culturals, pel gòtic, però sobretot llegeix moltíssim, o sigui que, bueno, que no tenia a veure amb els llibres, però sí, també hi té. I la gràcia és que jo crec que vincula el passat amb el present, és a dir, no és algú que estigui vivint a l'edat mitjana, sinó que el vincula tota l'estona amb el que ens passa ara, i això és el que fa, jo penso, i pot fer interessant el que expliqui. Ell és el 50% del grup Valius, també el bateria, un grup de bateria i guitarra, també conegut com el baixet dels Valius, però no perquè sigui baixet, sinó perquè l'altre 50% és molt alt, que és el Gerard. No es passi el pídic. Valius suposo que els coneixeu, si no, sisplau, qualsevol concert aneu-hi, perquè són un grup capaç de crear una atmosfera, no sé, única i capaços de crear molts hits, la veritat és que en tenen molts. Potser també coneixeu la versió karaoke, Valius, molt divertida, recomanem, altament. Jo em sembla que ja està, i també té la peculiaritat de ser el millor amic adult de la nostra filla Foix. Tenen com una connexió molt especial, no és per això que està aquí la Foix, és perquè bé, el món del caguratge és el que és, i perquè tenia moltes ganes de venir les dues, i vam dir, doncs venim amb la Foix. I ja està, vale. El deixo parlant, però em sembla que ha parlat de la roda de la fortuna. Sí. Relacionada amb l'èxit i no èxit, alguna cosa així. I m'ha demanat una cosa bastant forta, que és que aguanti una il·lustració. Ah, perdó, al llarg de tota l'estona que parli. No, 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 a partir d'un moment, ja t'assenyalaré. Potser la podem fer passar. Bueno, ja t'assenyalaré. Ah, ara no. Bueno, començo, no? Espera. Bueno, bona tarda, moltes gràcies, Marina, i moltes gràcies a la Murga per cedir-me aquests 5 minuts. M'agradaria utilitzar-los per esbossar una història del mite de l'èxit en la cultura occidental i examinar algunes conseqüències que es deriven del seu pes actual. La creença que existeix l'èxit i que la lluita individual per assolir-lo és beneficiosa per la societat en conjunt no ha estat sempre predominant. A l'Europa de fa 1000 anys, una societat estrictament jerarquitzada, en la qual canviar d'estament com a resultat del treball ni es contemplava, els relats de sacrifici, etc., i d'assoliment de grans objectius existien, però eren fonamentalment místics i adreçats a la gent que es consagrava una mica a la religió, fossin gent de la vida cavalleresca, monacal, per explicar per què certes persones prosperaven o queien en desgràcia socioeconòmicament, perquè això evidentment també passava. El que tenia tirada era la metàfora de la roda de la fortuna, heretada del món clàssic. Aquí la teniu, la roda de la fortuna. Els destins individuals són regits per una roda que la reina de la fortuna, que és cega, boja i estúpida, fa girar quan li plau sense sol tenir volta, tot llançant al buit els que són a dalt i fent ascendir els que són a baix, independentment de mèrits, esforços o culpes. Els premis del bon comportament són aliens en aquest món. La moral social que es desprenia d'aquesta visió, en el fons, era bastant lògica. Independentment de la teva posició provisional en la roda, compleix sempre amb els mandats fonamentals de la caritat cristiana i cuida a qui t'envolta. En qualsevol moment pot ser tu que et trobis en necessitat i agrairàs que la societat et cuidi. Es pot dir que és en part pel pessimisme fonamental d'aquesta idea
que sorgeixen les nocions altament desenvolupades de suport mutu, que eren molt més que no pas avui l'aglutinant de les comunitats humanes a l'Europa feudal. Però des del segle XIV, una naixent classe social, formada sobretot per mercaders enriquits que volien consolidar privilegis, comença a promoure el nou relat. Qui té possibles és perquè se'ls ha guanyat, i qui no, senyal que no treballa. Entre els segles XVI i XVIII, l'ètica puritana i el liberalisme econòmic beneixen moralment el principi que es consagra en els segles XIX i XX amb la constatació que la capacitat adquisitiva i no cap altra idea de classe estamental és el que defineix el poder polític. El que crec més destacable d'aquest nou principi és que planteja el transcurs de la vida de l'individu en contraposició a la societat, que es presenta com una estructura competitiva amb uns camins potser una mica amagats, però definits i practicables. Qui el segueix gaudeix de l'èxit. Qui no, al capdavall, és o per incapacitat o per manca de voluntat. I en tots dos casos, el que convé és que el poder li encomani una tasca adient. Vivim en un món que és fruit d'aquesta moral. I encara avui, molts ambients que es volen progressistes accepten que, naturalment, la societat és un conjunt d'individualitats que contribueixen al bé comú a través de la competició per assolir l'èxit i que, com a molt, el que podem fer és repartir ajuts perquè les persones, perquè més persones els hi sigui permès de jugar. També les formes de creació artística han hagut d'anar-se enquadrant en aquesta estructura, fins al punt que per tenir futur han d'esdevenir eines de treball perquè algunes persones, després d'anys de dura competència, o no, puguin viure d'emprar-les per produir uns determinats objectes de consum. Conseqüentment, les polítiques culturals van de facilitar que els creadors i creadores puguin professionalitzar-se i entrar a competir en un sistema de producció jerarquitzat en el qual, doncs, per exemple, les sales de concerts o galeries o teatres modestos són concebuts normalment com a útils en tant que són l'equivalent en cultura dels estadis de segona divisió de futbol, uns llocs on formar-se abans de pujar de categoria, perquè això és crear, tenir èxit i pujar de categoria. Però jo crec que la creació artística no ha de ser només això. Jo dic que la creació artística ha d'anar bastant més enllà. Que en visqui qui pugui, però que serveixi cada cop més per curtcircuitar aquest mite darwinià. I que serveixi també, sobretot, com a arma, més que ningú altre, a les persones precisament que es despengen, no?, d'aquesta roda de la fortuna. Perquè, pessimista o no, la roda de la fortuna explica encara bastantes coses molt millor que no pas la fal·làcia de l'èxit. I recordar-nos-en ens anirà molt bé per entendre la necessitat que tenim de recuperar les eines de suport mutu que segles de capitalisme salvatge ens han anat robant. I, bueno, ja, sobre la tesi. Segons per... Bueno, no, no sé, toca allarga't. Sí. Hi ha un tema que no m'entén. A veure, atura. Us presento l'Arnau Musac, que és ell, que no ens coneixem gaire, però quan el Jordi em va proposar que pensés en algú, no sé per què de seguida em va venir allà al cap. Ens vam conèixer l'any passat a la Clota, perquè la gent de la Clota em van dir també com de manera molt intuïtiva i sense gaires més motius que això, que la intuïció, la primera intuïció, em van dir si volia anar a col·laborar amb ells i fer una crònica i sobre unes jornades que van fer, i vull dir que no em coneixien gaire, també em van dir, va, llença't a la piscina i prova, i ho vaig fer, i m'ho vaig passar superbé, i ens vam conèixer, i va haver com molta afinitat, i una mica és això també, he fet una mica el mateix, de dir-li, va, no sé, vine aquí, llença't a la piscina, i una mica des de la intuïció, l'afinitat, no? Només que per
qui és o el que ha fet o tot això, que també està molt bé, però bueno, això és, ell és de la Clota, que és un col·lectiu de Vic, que des de l'autogestió fan una pila de coses relacionades amb la cultura, no sé, també fan ràdio, bueno, programen música, bueno, mil coses, també fa, està relacionat amb les arts gràfiques, no, també té, toca amb un grup que es diu Carpa Negra, que també està molt bé, amb l'Oriol Sauleda, que us el recomano molt, i amb Nut, i no sé, té mil projectes, i no para, i també està, fa coses amb autoconstrucció, no, i això, com a... Jo no sé què més dir, però gràcies per acceptar-ho, i a veure què tal. Bueno, jo... us volia compartir, doncs, suposo que experiències o vivències que he tingut amb la cultura, suposo. Sí que la vaig ficar com aquest títol, bueno, perquè em van demanar un títol i llavors però tinc com problemes amb la definició. I bueno, va sortir com ego, privilegi i generar context o alguna cosa així. I ara miraré com de com, no sé, com ajunto aquestes tres coses que aparentment no sé què. Bueno, i una mica amb la ressonància de quan em van convidar aquí, sí que vaig pensar una mica en els meus inicis, de per què em vaig ficar a fer, o per què m'ha interessat la cultura, o per què m'he ficat aquí dins, o... I suposo que una mica em neix del malestar de no estar bé amb el que se m'oferia o amb el que em transmetia, no sé, un cas concret, per exemple, doncs, més en el món artístic, que és d'on vinc jo, que bueno, he fet belles arts i tal, que veia que les portes que tenia o les possibilitats que tenia d'actuar per fer com, bueno, guanyar-me la vida o estar allà, era un context una mica xungo, que era com molt de... jo què sé, llocs on et diuen de... bueno, que hi ha com penya, que t'avalua si pots estar en una exposició o no, o... bueno, no sé, tota aquesta cosa de... que veia, hòstia, i vaig dedicar hores per acabar aquí i veient que sempre som els mateixos i llavors em vaig començar a fotre la moguda del cap de dir, tu, això què, quin impacte té, o què recomporta què? I llavors, doncs, bueno, a partir de veure que no em molava el que hi havia i veure que el context era una mica el mateix, bueno, que era com, hòstia, necessito algo que em generi algo més de context real. I llavors, bueno, jo vaig estar 6 anys a Barna, després me'n vaig anar com a... vaig tornar al poble, i ara us parlaré més de Vic en concret, que és d'on vinc, i és on he estat 8 anys relacionat amb el món aquest cultural i tal. Bueno, o sigui, una mica aquesta cosa de dir, hosti, com ho puc fer per, bueno, per no, com per generar alguna cosa que tingui a veure més, o sigui, era com que hi hagin com molts interessos variats i com que trencar una mica amb una cosa més ordenada o més, o sigui, també notava que tot era com molt sectari, no, la penya de més de la música, la penya del món d'artister o així de... bueno, no sé, món del cinema, bueno, tot molt separat i tal, i llavors pensar, hòstia puta, s'ha de fotre alguna cosa que es pugui barrejar més tot això i que integri més, no tenir por a aquest desordre, al caos o el... bueno, no sé. I llavors vaig pensar que, bueno, seria interessant més que... o sigui, clar, jo fins aquell moment sí que produïa més obra meva, diguem, no, tenia més a veure amb mi mateix, i després vaig trobar que estava en un moment que era més necessari construir com espais, diguem-ne, no tant, o sigui, deixar una mica, per això relació amb l'ego, suposo, deixar com de... ego relacionat amb fer coses per tu mateix, no? Bueno, no sé. I construir com algun lloc on hi hagi estructures... bueno, construir més context. Construir, bueno, context, no sé com dir. No, context no. O sigui, espais de possibilitat on es puguin barrejar més les coses i on no tinguis por al caos i on et sentis còmode amb el desordre i bueno, una mica allà Vic
jo la meva vivència és aquesta, no? De veure que ja hi havia com tot el sector cultural molt ordenat i llavors doncs, intentar generar un espai on es pogués barrejar més tot i també lluitar una mica contra la definició, que jo crec que aquí és més el xoc entre... per exemple, amb l'administració, que sempre et demanen definicions, no? I llavors sempre hi ha hagut com un xoc molt real, no? Entre una cosa definida o una cosa no definida, no? Que és el que ajuda amb les estructures de poder o el que siguin. I llavors doncs, m'he mogut dins del món de l'autogestió. Hòstia. I què més dir? No. Bueno, també, sí, que he pogut fer això per les condicions materials que he tingut. Ja està. L'Arnau explicava coses de Vic i ara parlarem de coses encara més lluny, de 240 quilòmetres al sud. La Iris ve de la comarca dels Ports, més enllà de l'Ebre. La vaig conèixer a Barcelona, en una xerrada que vaig mig convocar i 15 dies més tard, o un mes més tard, ella em trucava per anar cap al Prat, que és on ha treballat fins ara, a la capsa, a fer una altra xerrada. I vaig arribar mitja hora abans, que és el que s'ha de fer per acabar de preparar les coses. Les vam acabar de preparar en 5 minuts i ens van quedar 20. I aquests 20 minuts jo els vaig dedicar a escoltar-la amb ella, com m'explicava. Aquella xerrada era sobre altres espais possibles on fer música, festivals, coses d'aquestes a les que em dedico. I aquells 20 minuts que van quedar els va dedicar a ella a parlar-me d'una cosa que jo no coneixia, que era un aplec, que no té res a veure amb un festival, i d'altres maneres de fer música i d'organitzar-se al voltant de la música. I vaig pensar, un dia li tornaré i la faré explicar-ho tot això en públic. Clar, llavors jo tenia 20 minuts, ara tinc 5, però bueno, a veure com ho faig. Doncs bueno, sí, jo he vingut a parlar de l'aplec dels Ports, que no dels porcs, perquè el Jordi Olivera es pensava que era dels porcs, és els Ports, oh. Puerto, ¿vale? Els Ports és una... els Ports és una comarca que hi ha al nord de Castelló, diguéssim, al nord del País Valencià. És una comarca que està situada en una zona muntanyosa i que té la particularitat de que la població, doncs, la suma total no passa dels 4.300 habitants, vull dir que realment és una comarca molt, molt rural i amb una, bueno, una greu crisi de, no, de que hi ha de despoblació des de doncs, l'inici de l'èxode rural principal que ve des dels anys 60. No? I curiosament, jo volia parlar d'una mica d'aquest festival perquè és fa 45 anys ara que es fa. Dic festival, però com no ho és, entès la paraula no, que entén el Nando que, com a festival, però no entre nosaltres, perquè entendre'ns al final és una trobada doncs, amb la música en valencià doncs, vehicula aquesta trobada i bueno, fa això, com deia, 45 anys que es fa d'una forma completa i absolutament autogestionada.
Llavors, té la particularitat de que bueno, va començar l'any 77 a un poble molt petit que es diu Todoleia. Actualment té només 130 habitants, o sigui, com bastant petit. I la gent jove es va adonar de que feia 15 anys que pel drama de la despoblació s'havia deixat de fer la festa major, no? S'havia deixat de fer la festa major i totes les tradicions associades. I de sobte la gent jove diu, ostres, que els nostres pares encara saben ballar la dansa tradicional, la volem aprendre per poder tornar-la a activar, no? I tornar a fer una trobada anual en la que la reivindicació de la cultura local, per tant la valenciana, serà una mica el centre, no? I va ser quan es va començar com aquesta iniciativa de ballar la dansa i es van encomanar sumant capes de contingut any rere any en aquesta trobada reiterada, i amb això també es va començar a aglutinar més gent encara de la resta de pobles de la comarca, fins que als anys 90 tenim una assistència, estem parlant de 17.000 persones, que no deixa de pujar i que d'alguna manera acaba sent una trobada al País Valencià, no? De totes aquestes, aquesta massa crítica una mica, i per tant també un lloc d'enunciació per a tota la comarca, ja que cada any es tematitza el festival, l'aplec, en una queixa concreta a partir d'una consulta que es fa amb totes les veïnes de tota la comarca. L'estructura, a més, és molt particular perquè, curiosament, és un aplec que va viatjant, diguéssim, de poble en poble. Cada any un dels pobles assumeix l'organització del festival i es crea una comissió de voluntàries que dediquen tot el seu temps a organitzar un festival d'aquestes magnituds quan no tenen ni la més remota idea, no han fet mai res abans similar a l'organització d'un festival, però d'alguna manera com van creant comissions i es van autogestionant i es va fent. I el tema és com no és una cosa residual, perquè al final aquesta trobada acaba vehiculant tota la vida cultural de tota la comarca, ja que tota la gent dels pobles, diguem, participa de totes les activitats que es fan durant tot l'any. No només és la trobada principal que es fa al juliol de quan venen aquestes 17.000 persones, sinó que durant tot l'any hi ha doncs, un pròplec, hi ha una acampada infantil, o sigui, l'aplec infantil, hi ha l'aplec de la gent gran, hi ha xerrades, hi ha documentals, exposicions d'art, i tot es fa d'aquesta forma autogestionada, no? I em semblava interessant reflexionar sobre el tema de l'autogestió en un context tan complex i complicat com és el valencià, ja que bueno, hem viscut com durant molts anys aquesta com espai de discriminació i que crea d'alguna manera aquesta resistència. Ara sí que hem tingut una mica d'anys de, anem a dir, bonança, no? Però ara ens torna a venir aquest govern de Vox, en el qual tenim un conseller de cultura, que és Vicente Barrera, que és un torero retirat i, doncs, com comprendreu, no dona molta acollida al que són aquest tipus d'iniciatives. També ens semblava interessant que cada any es tematitza un tema i aquest any en concret ha sigut en contra de l'AMAT, que és la línia de molt alta tensió, que d'alguna manera fraccionaria com per complet la comarca. També ha sigut el tema de la sanitat, ja que el centre hospitalari més proper es fa més d'una hora, no? I com hi ha molta gent gran a la comarca, doncs comprendreu que és complicat. Em semblava molt interessant com un festival on tu vas al teu concert i no? Tens un lloc de trobada de tota la comarca i més enllà, i a lo millor, doncs, no sé, 8 del matí, acabat surts d'un concert, et trobes a les àvies allà, les veïnes, con su escoba de paja, agranant el carrer, dient-te, bueno, l'any que ve torna, el poble que siga, pues, vine perquè és una manera com de tornar, i t'estan rentant el carrer que tu has embrutat, però d'alguna manera com no satures el lloc en concret, un espai festival, perquè cada any canvies, i damunt ja és com un espai, et dic, com de que una zona tan muntanyosa i tan a l'interior, no?, comença com, bueno, té aquesta oportunitat d'escolta, i res, que això, veniu, i això volia compartir-ho també, i gràcies. Va sortir la meva veu, mi cantar. Què és el fet i no el que prou i amb aquesta jota vull cantar i vull ser la veu que el ve. Thank you.
màgia. Abans estava allà, estic aquí. I dels ports, 240 quilòmetres de Barcelona a Popayán, 8.888 quilòmetres de Barcelona, ho he mirat abans al Google Maps. El Diego va néixer a la comarca, a la província del Cauca, a Colòmbia, i l'he conegut com es coneix la gent actualment, que és per Zoom, videoconferència, fa unes setmanes, perquè vam coincidir també amb unes xerrades, havíem de coincidir unes xerrades sobre racisme en la cultura, i justament moltes vegades, gràcies a gent que ha vingut de molt lluny, podem conèixer coses o podem adonar-nos, constatar coses que segurament sabem o potser no sabem, com que, jo què sé, l'Institut de Cultura té la seva seu al Palau de la Virreina, que és un edifici construït gràcies als diners sumats gràcies a l'esclavatge. I llavors, el Diego Salazar treballa en un espai que es diu Fes Cultura, que justament el que intenta és impulsar iniciatives d'artistes migrats que han arribat aquí, i justament per treballar amb aquest tipus de veïns, doncs té coses que segurament ens interessarà molt escoltar. Bueno. Doncs moltes gràcies. Jo m'havia preparat un discurs per aprendre, no? Però crec que ho faré llegint una mica. O sigui, perdonareu. La pregunta és: ¿dónde están las personas migrantes y racializadas en el ecosistema cultural de la ciudad? Nosotros lo estuvimos analizando y tenemos unas tres posibles respuestas. Uno, no existen, no están, no vienen, o quizás están haciendo otro tipo de trabajo. Dos, participando en un programa de convivencia intercultural. Un programa bien intencionado, ¿no? Caminando por los barrios. Una segunda opción. Tres, organizándose en colectivos, asociaciones, cooperativas de autogestión cultural. Es otro lugar. En cualquier caso, en los márgenes, en la periferia del sistema, nunca en la centralidad. En los escenarios, en los equipos de gestión de los equipamientos culturales, nunca. Nunca en los consejos de cultura, en los equipos de programación, de comisariado, de selección de obras, nunca en los lugares en los que se toman decisiones. Nos hemos acostumbrado a relegar a la periferia a las personas que tienen la piel un poco más oscura, o hablan con un acento extranjero, o no controlan tal totals pronuns feblas. ¿Cuándo han visto ustedes a una directora de centro cívico de origen senegalés? ¿Cuándo hemos visto a una comisaria de arte barcelonesa y filipina? ¿Cuándo hemos visto a un director de cine barcelonés y ecuatoriano? No, no los hemos visto. Y si los hemos visto, nos hemos quedado... ¿Este de quién será? Hijo, hija, hije. Miren, el 31% de la población de Barcelona nacimos fuera de España. Una de cada tres personas de las que vivimos aquí nacimos fuera de este país. Y es evidente que no ocupamos lugares representativos ni en la cultura, ni en el espacio social, ni en el espacio mediático, ni en el espacio político. No estamos representados. Eso es una realidad incontestable. Pero, ¿por qué? ¿Cuál es la causa? No, no voy a responder esa pregunta. ¿Nos la vamos a llevar todas y todos para la casa? Preguntémonos más bien qué nos estamos perdiendo como sociedad, como comunidad, al no abrirle las puertas a estas personas que viven aquí entre nosotros, nosotras, nosotres. Más allá de la injusticia social evidente que significa relegar a los márgenes a una tercera parte de la población, preguntémonos de qué nos estamos perdiendo.
van tres ideas. En términos sociales, incorporar a las personas migrantes y racializadas en los espacios de decisión hará que estas comunidades se sientan parte y nos ayuden, como ya lo hacen, a fortalecer los movimientos sociales en defensa de derechos, pero no únicamente de los derechos, de sus derechos, sino de los de todas, de todos, de todes, ¿no? Cerrando las puertas, estamos perdiendo poder ciudadano. Dos, en términos culturales, ¿cómo vamos a desaprovechar el potencial cultural y creativo que tenemos en una ciudad en la que convivimos personas de 177 países diferentes? Una ciudad en la que se hablan alrededor de 300 lenguas. Pensemos en el urdú, el quechua, el mandarín, mapuzungún, zapoteco, catalán, castellano, inglés. ¿Cuántas prácticas culturales podríamos conocer, incorporar, cuidar, aprender, remezclar? ¿Cuántos nuevos públicos o circuitos podríamos crear para la cultura si se dieran las condiciones para que las comunidades gobernasen su potencial cultural? Yo me acabo. Tres. Y aquí acabo. En términos económicos, encara que no es parlamos de eso, pensemos en cuántas cooperativas culturales y creativas autogestionadas se podrían crear utilizando toda esta fuerza cultural, toda esta vitalidad que también es capaz de generar economías a escala humana, como ya lo hacen las compañeras de Periferias Cimarronas, Cultura en Vivo Barcelona, Cooperativa La Oculta, el colectivo Tic Tac, la Fábrica La Rarita, Espacio Oblicuo, Arradas Estudio, Milsex, el proyecto FES Cultura y tantas otras iniciativas que a pesar de todo están construyendo con sus propias manos unas propuestas culturales que no son futuro, porque el futuro ya fue, son presente, están aquí y ahora, y nos corresponde a nosotros, desde el lugar en el que estemos, crear las condiciones para que no dejen de existir. Gracias. Cuando miras mis ojos son llaves, cuando me miras mis ojos son llaves. El muro tiene secretos, mi temor, palabras y poemas. Solo tú haces de mí memoria, una viajera fascinada, un fuego incesante, una viajera fascinada. A mi em toca del quilòmetre 8.000 al 200 i del quilòmetre 200 al quilòmetre 0, amb la metàfora del quilòmetre 0 de la sobirania alimentària i defensar com també la sobirania cultural. En aquest sentit, el lligam amb la Mar, Barroso, que presentarà ara, viu una mica per la Comissió de Joves del Poble Sec, una comissió que es va formar aproximadament fa uns 3 anys, primer sota la batuta o sota la cura del Pla Comunitari i ara gràcies al Guillem del Pla de Barris, que de fet és una mica la persona pont que ens ha fet que arriben a la Mar. Quan el Jordi plantejava què podien portar aquí, que tingués sentit, i van també pensar si algun col·lectiu racialitzat, transfeminista del barri, també li vaig plantejar el tema de que existia la Comissió de Joves del Poble Sec, i crec que va ser molt bonic que el Jordi va dir que és molt interessant que vinguin joves, perquè igual que no existeix el criteri racialitzat al fòrum, i gairebé tots són blanquitos,
si fent la mitjana d'edat tots són de més de 35, gràcies a que hi ha una criatura ha baixat una mica. Llavors, quan fiam projectes des del Teatre Arnau o el Coopera Sec, hem treballat molt a la taula de cultura del Poble Sec, el Guillem i després les persones que ara ja estan a la taula, la mare ha estat, per exemple, a l'assemblea també del Teatre Arnau, una de les coses que ens recordàvem molt i un punt sec que era molt interessant és que mai en els criteris de programació pensem en els criteris d'edat. Mai pensem en criteris de penya que tingui entre 10, 20 o menys de 30 anys i que també puguin programar. Llavors, des d'aquí jo crec que l'anunciació d'una jove del Poble Sec és molt important. Almenys jo també he sigut jove i no m'han donat la paraula on venia. I més a més perquè és una anunciació política en el sentit de que els joves al Poble Sec no tenen un equipament, reivindicant un aquí al costat de les Tres Ximeneies, i crec que és un barri que és molt necessari i per mi és xapó la feina que està fent la Comi. O sigui, en aquest sentit, doncs, us presento a la Mar i crec que té un text molt bonic per compartir-vos. Bueno, doncs moltes gràcies, Javier, i gràcies a tothom. Jo volia parlar avui de les festes major com a eina política o eina de poder polític. Vale. Llavors, per començar, volia plantejar què entenem per espai públic. I potser el primer que pensem quan parlem o quan pensem d'espai públic és carrers, places, parcs, no? I vull que penseu quan és l'últim cop que vau estar en un espai públic i el vau habitar i el vau viure de veritat. I no estàveu en trànsit o estàveu prenent alguna cosa o consumint, sinó que estàveu habitant aquest espai. Doncs bé, això que en els nostres barris, com bé deia el Javier, falten molts equipaments i molts espais on realment la gent hi puguem habitar. I per altra banda, tindríem un altre segon espai públic, que seria l'espai públic cultural, no? Que doncs, en aquest sentit el considero com un espai, o sigui, considero la cultura com un lloc que també estem habitant, no? Quan estem consumint un producte cultural, doncs estem compartint amb altres persones a través de doncs, una manifestació artística o el que sigui, un espai conjunt, mental i cultural. Bé, doncs, igual que preguntava els espais públics físics si els sentim com a nostres, els espais culturals de la nostra ciutat i dels nostres barris si els sentim com a nostres, perquè a mi m'ha costat molt doncs, realment arribar a sentir que podia tenir alguna cosa a veure com a persona que no es dedica a això, no? Que no té res a veure la meva carrera amb la gestió i la programació cultural. Vale. I això, plantejar-nos d'on prové aquest gruix de producció cultural i saber que és difícil posar-se a pensar en això realment perquè la majoria de gent doncs, tornem de treballar i estem, doncs, ens volem distreure i volem anar a prendre doncs, una birra amb amics, que és espai públic de consum. O volem anar a casa a veure Netflix, que és espai cultural de consum, perquè en aquest sentit estem consumint o béns i serveis o estem consumint contingut, perquè molts cops l'art passa a ser contingut en aquests contextos. Vale, i llavors doncs, imagino que veieu per on vaig de que aquests espais que sí que considero que no vull dir que els bars o la cultura de masses no tinguin valor, perquè a mi m'encanten, però que no poden ser al 100% i no poden ocupar tot l'espai públic i l'espai cultural que hi ha en un barri o en una ciutat. I llavors volia reivindicar la reclamació d'aquests espais públics i culturals i quina millor manera que fent-ho a la vegada les dues parts en una festa major. I en aquest sentit, per exemple, l'antropòleg José Mansilla diu que les festes de barri són una de les restes d'allò perdut, de relacions socials de proximitat, un moment on l'espai públic i l'espai cultural s'ajunten i ens pertanyen a nosaltres, a les nostres veïnes, a les relacions de proximitat i solidaritat que tant costa trobar en un món de consum i de continguts. Vale? I és cert que consumim durant les festes majors, però se suposa que aquest consum beneficia la comunitat i torna a nosaltres. I bé, per altra banda, les conseqüències polítiques d'això, doncs, evidentment, tenir poder sobre la cultura suposa tenir poder sobre el pensament de la gent. I bé, en paraules d'Antonio Gramsci, el filòsof, la conquesta del poder cultural és prèvia a la de poder polític. I bueno, que això, que des del principi de la civilització a tenir mà sobre la cultura i sobre el que es produeix té unes conseqüències, no? Perquè la cultura sempre ha estat una eina de representació de diferents doncs, models socials o polítics i també de distracció, segons com es mira.
i això, i llavors subestimar la importància i la influència que la cultura té sobre la política i sobre la societat no és només un error, sinó que a més seria perillós i aniria en contra dels nostres propis interessos. I per tant, això, que és molt important, que en aquesta cultura no només es vegi representada tota la societat, sinó també la pugui produir tota la societat i no vingui només de gent que s'hi dedica professionalment o que té doncs, cert perfil, no? Que tendeix a tenir, com s'ha mencionat, la gent que té accés a la producció de cultura. I per tant, us animo que el pròxim cop que veieu pues, pels vostres barris una festa o una plaça amb una festa major, una festa de barri, que no passeu de llarg i no us limiteu a queixar-vos del soroll, sisplau. Apropeu-vos, participeu com podeu, i perquè el seu valor és incalculable i en definitiva que hem d'ocupar l'espai públic, tant físic com cultural, hem d'omplir aquests espais amb les nostres vides i hem d'omplir les nostres vides amb aquests espais i la cultura i amb la cultura feta per i pel poble i que visca la cultura produïda al barri i visca la cultura de totes i per totes. Molt bé. For granted, don't take my love for granted. If it is, don't take my love. Don't take my time for granted. Don't take my time for granted. Jo us vinc a presentar ara a la Berta. Amb ella la conec des de fa 20 i algo anys. Ens coneixem de la universitat en aquell moment d'un sindicat que es deia Alternativa Estel, que era un sindicat que estava a l'esquerra independentista i treballàvem i militàvem allà, o fèiem coses bàsicament a la Universitat Autònoma. I després d'això doncs, hem sigut companys també en moltes altres lluites que han esdevingut en els moviments socials de la ciutat i també en el barri. Ella és treballadora de COP57 i per mi també és mestra d'una cosa, però no se'n surt, no li surt mai, però és mestra d'una cosa que es diu visió perifèrica, però no li surt, però és, ho és. I quan parlàvem amb el Jordi de persones que podien participar aquí, de seguida vaig parlar amb ella, o vaig pensar amb ella perquè bueno, forma part d'un col·lectiu que es diu Som Provisionals i hem tingut algunes xerrades en relació al tema que ella vindrà a parlar i en sap molt sobre això i penso que és una cosa de la que no en parlem mai i està guai, com que la cultura és una cosa d'ampli espectre, doncs penso que està bé. I el que ens presenta és Una trucada perduda, el dol i la mort col·lectiva. Quan fa 6 anys vaig començar amb l'inici de la mort de la meva mare, vaig escriure el següent text. Tic-tac, tic-tac, les agulles del rellotge dels dies que no sento que se'n fan presents. És temps de descompte, de no saber comptar, de només estar dins una sala fosca, amb una cadira incòmoda, de respatller dret, que m'adoloreix l'esquena, que me la destrossa i que té el seient massa baixet.
amb una finestra petita, petita, on s'entreveu un dolorós malparit bon dia amb aquest sol que ja no és per tu, que no t'escalfa, que no et pertany, que no t'acompanya. Qui t'acompanya són aquestes coses que ja saps què són i també saps que no han vingut per marxar. Et balanceges amb aquest dolor, senador per la seva part de buit, el buit total, no hi trobaré res més que el que hi ha. Com l'àtom que no es divideix, que no es destrueix, el teu particular àtom negre. Estava desesperada. Vaig escriure i el vaig amagar. Quina vergonya sentir tanta desesperació. Com em presentaria que van fora? A qui li aniria? Qui voldria estar amb mi? Qui m'estimaria tan trista? Al meu voltant, tothom estava alegre. Viu, jove, tothom estava de bona esperança. Amb això navegava. Intentava fer veure, no me'n sortia, restava com una boleta dins la meva foscor. Vaig provar a llegir, buscava, olfatea, olfatea, en suma, però sobretot m'arrossegava. Portava el meu cos d'un lloc a l'altre i sentia que només feia això, estar en un lloc. On ha quedat el ser? On és la Berta? La meva angoixa m'acompanyava en forma de dolor permanent, dolor a la fàscia, al cap, a la panxa, al cor. Un gran tumor de dolor s'omplia i em feia funcionar. Fes això, fes allò, intenta conduir, prova aquesta pastilla. Dorm, no moris. I un dia vaig llegir un article de la Sònia Moll, Claudicació familiar. Expressava, deia paraules que vaig saber sense saber res d'ella, que el que havia sentit amb la seva mare s'assemblava, sempre, des de la llunyania de ser persones diferents, al que jo podia sentir. La vaig buscar, a mi em tenta quedar, no vam poder, però ja m'acompanyava. No ella, sinó una petita llumeta que deia que hi havia més gent. Pot semblar estrany, és clar que hi ha més gent, podem pensar. Jo no tenia aquest entorn, no el tinc, l'he buscat, i sobretot ara ja sé que ja no em fa por. Potser per això estem moltes aquí, per sostenir la vida dins del dolor, perquè d'això va tot això, no? D'aquest dol que ens pot arribar a acompanyar totes i que sabem que aquest dol ha de ser particular, però també comunitari. Els processos de dol no és oblidar, no és deixar d'estimar ni perdre el contacte amb la persona que ja no hi és. Una de les coses que més s'ha comprovat important per mantenir aquesta resiliència, resistència, per integrar aquesta experiència és la comunitat, la capacitat de trobar-te amb persones que han patit una experiència semblant, la capacitat de pertànyer a un grup. La comunitat contra l'aïllament, comptar amb el recolzament social per mantenir el dol sense estar aïllada. A Guatemala existeix la figura que acompanya. Acompanya els morts, però també hi ha la figura i la comunitat que acompanya qui està patint el dol. La persona que pateix aquest dol no s'ha de preocupar ni per la cerimònia, ni per l'enterrament, el menjar, el beure, tot li serà donat, li serà portat en comunitat. El dol comunitari acompanya el teu dol particular, el fet d'acompanyar qui se'n va, qui es queda, qui retorna, en un sentir la vida més fort i molt més connectat. Los cuerpos no se entierran, se siembran. La pregunta és inevitable. Com ens comem cuidar d'aquest dol tan sol? La protecció comunitària, sentir-nos part del grup i el recolzament social i solidari ens portarà a ser més? El sentir-nos part de pertànyer porta a commoure's amb el dol dels següents. Els danys i el dol ja no són meus, sinó les que hem viscut en conjunt. Ja no em sentiré víctima, tan solitària, i les persones en dol no poden ser vistes com marcades de dolor i patiment, sinó com persones que poden accionar. La comunitat ha de saber reaccionar segons el seu paper en aquest dol. Jo sé que la societat respon, i plora, a la seva manera plora amb qui ha patit. Hi ha un petit relat, un petit conte d'Eduardo Galeano que es diu Llorar, i que parla d'aquest comiat conjunt, sonor, que s'enteri la vida que algú es mor, i diu així: Fue en la selva, en la Amazonia ecuatoriana. Los indios shuar estaban llorando a una abuela moribunda. Lloraban sentados a la orilla de su agonía. Un testigo venido de otros mundos preguntó, ¿por qué lloran delante de ella si todavía está viva? Y contestaron los que lloraban, para que sepa que la queremos mucho. Vull acabar amb una fantasia meva que va sorgir d'un grup de dol que vam organitzar amb Som Previsionals, que tractava sobre portar els nostres difunts a sobre. On quan et trobessis amb algú que t'estimés, una de les frases que et preguntaria seria «Com estàs amb els teus morts?» I jo pogués contestar «Avui he volgut trucar a la mama». Gràcies. Pra que tanto céu, pra que? Pra que tanto mar, pra que? De que serve esta onda que quebra no meio da tarde?
ser pietatge en un teu paisatge. Pots ser que no votes mai, que no votes nunca mais. De que serve estas flores que nascem no meio do caminho, se o meu caminho sozinho é nada, é nada, é nada, é nada. Ara us vull presentar l'Aina López Pla, i és com la conec també, no sé, 10, 12, alguna cosa així, pot ser, una cosa així, també de fa molts anys, i a través d'un projecte que compartim, que és un projecte al qual li he menjat la olla mogollon a tots els meus amics, i que passa l'última setmana de juliol, i mai m'han fet cas, i mai han vingut en general, a veure'l, però bueno, no passa res. Són els tallers musicals d'Avinyó, i ella i jo ens coneixem en aquests tallers musicals d'Avinyó fa, doncs això, 10, 12, no sé, fa molts anys, i ella, clar, doncs va començar com a alumna allà, com a alumna de saxo, i jo com a una mica chico de los recados i una mica de tot, i rapper 24/7. Llavors, en allà hem viscut, o sigui, és una setmana tots junts, dormint junts, menjant junts, bevent junts, tocant junts, respirant junts i fent-ho tot junts, i és d'una intensitat que és difícil de sostenir a nivell de cos i de cor i de cap, i moltes vegades doncs, se'ns embala la olla, amb la qual cosa doncs, algun dels atacs més grans de riure, de plor, de joia i tal, els he viscut allà i els he viscut doncs, també amb ella. A més d'això, puc dir que és una de les músiques més espectaculars que conec per la seva passió, entrega i la seva capacitat de transmetre i de commoure, i puc posar el meu currículum que he tocat amb ella. I ens presentarà, bueno, ens presentarà una cosa que es diu Com sonen els records. Bé, doncs, pensant una mica en què us podria venir a oferir avui, no? Vaig decidir que no volia que fos gens una cosa com molt professionalitzada del meu sector, no us volia explicar com sonava el saxo ni res així, sinó volia que fos una cosa que ens pogués interpel·lar una mica totes, i és que avui, del dia d'avui, ens emportarem un record, no?, d'això, i a més serà un record musical, i això una mica és del que us he vingut a parlar avui, de com sonen els nostres records, i si els hi podem posar d'alguna manera una banda sonora, no? Quan escoltem una cançó, un àlbum que hem escoltat ja anteriorment o que ens és familiar, molts cops això doncs, ens aboca un record, no? Pot ser que ens aboqui una situació, o una experiència en un moment concret, o una emoció, un sentiment, fins i tot pot ser que això ens aboqui a una olor. Quants cops ens ha passat que sense buscar-ho ha sonat el hitazo de la nostra adolescència, o aquí em vaig apuntar el hitazo de primària, amb els meus companys de sisè de primària ens vam apadrinar una cançó i anàvem amb ella a tot arreu, a l'autobús de colònies, a tot arreu, ara quan sona aquest tema només puc pensar en allò, no? O fins i tot quants cops ens ha passat que sense buscar-ho doncs, ha sonat una cançó del mític àlbum que ens vam posar en bucle per superar la nostra primera ruptura, no? Doncs això ens passa sovint quan la música es crea amb nosaltres sense que nosaltres ho busquem explícitament. Però és que a vegades també ens passa al revés. Quants cops hem anat a buscar aquella cançó o aquell àlbum perquè volíem retenir amb nosaltres un moment en concret, no? A mi m'està passant aquesta setmana que
tinc un tema en bucle perquè vaig viure una cosa superbonica i és com no vull que se'n vagi, no vull que se'n vagi aquella cosa que vaig viure, no? I doncs tinc aquell tema tot el dia sonant 24/7 als meus auriculars. Per què ens passa això? Per què és tan fort el lligam que s'estableix entre la música i els moments que aquesta acompanya? Doncs la resposta d'aquesta pregunta ve donada principalment per la neurociència. Jo no sóc cap expert en el tema, però sí que m'interessa moltíssim una cosa que es diu la programació neurolingüística, cosa que m'ha fet entendre una mica més els processos i les connexions que fa el nostre cervell a l'hora d'improvisar i a l'hora d'interpretar la música, no? Però bueno, això ho deixem per un altre fòrum. La part més científica del tema que us estic explicant és, bueno, diverses investigacions han demostrat que l'hipocamp exerceix un paper fonamental en l'emmagatzematge i la recuperació de la nostra memòria, no? L'hipocamp és una regió situada com a les profunditats del nostre cervell i és responsable de consolidar i organitzar els nostres records, no? Ens hem d'imaginar com si fos l'hipocamp, com si fos el bibliotecari dels nostres records. Quan escoltem una cançó relacionada amb un record concret, és com si aquest bibliotecari tragués el llibre corresponent de les prestatgeries de la nostra ment, no? La música actua com una clau que obre la porta d'aquest record concret i et permet recordar vívidament les imatges, els sons i les emocions que hi estan associades. Escoltar música no només activa aquesta part que es diu hipocamp, sinó que n'augmenta la plasticitat, és a dir, la capacitat del cervell de canviar i adaptar-se. Això significa que la música pot promoure el creixement de noves connexions neuronals a l'hipocamp, millorant la nostra capacitat de recordar, cosa que em sembla increïble, la veritat. Resulta que la música pot ser també un poderós recurs mnemotècnic. Què és això? Els dispositius mnemotècnics són tècniques o estratègies que ens ajuden a recordar informació. Us ho posaré molt fàcil. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, O, P. Ok, en aquest cas és molt clar, vam fer servir una cançó, no?, per recordar la Bassarània en anglès, no? Quan associem informació amb música, al nostre cervell li resulta molt més fàcil codificar-la i, per tant, recuperar-la. En general, tot aquest cuento que us he vingut a explicar avui una mica aquí és perquè, d'alguna manera, agraïm a la música que sigui capaç de ser una gran potenciadora dels nostres records, ja que sense ella segurament oblidaríem moltes de les coses que hem viscut. I per acabar, com a treballadora de la música i la cultura que sóc o em considero, m'encantaria doncs algun dia poder amb la meva música acompanyar la gent que l'escolta i que aquesta fos un clauer d'una caixa de records d'algú. Moltes gràcies. Bueno, jo ara convidaré el meu germà, que toca el saxo. Toca el tambor i crec que serà l'últim d'avui, no? Però, bueno.
Pues és això, era això. Fins aquí el fòrum d'indigestió. Hem passat moltes coses, no? I, no sé, ja les pairem. I vull afegir agraïments a la Lili, que la fem patir sempre, ha portat dues càmeres, avui la fem patir amb la poca llum, jo vull més llum, jo en vull menys, i bueno, tenim una mica aquest rotllo. I, però moltíssimes gràcies per guardar una mica el record del que fem i que ho fan diversos anys que ho fas. I el Carles que està en todo, que és fotògraf oficial i guardem fotos de tots els llocs i és divertit veure les cares d'atenció que posem escoltant sons, quines coses. I a més avui estava en doble funció perquè també estava ajudant amb això. I a la gent de la Murga, qui en concret està de Cristina i l'Anna també, que ajuden a construir això i que li donen suport. I bueno, en total, jo crec que aquí avui tot, hi ha com 27 persones que van posant les seves pessetes i que fan que passi el que hagi passat fins ara. Pues un aplaudiment per ells, potser. I al centre del Vareda, que bueno, ens han tractat amb un carinyo brutal, s'agraeix. S'agraeix molt bueno, l'anècdota, el primer dia que vaig venir aquí a parlar de a veure com ho fem, són un equip de 6 persones, però en aquell moment treballaven 4 i les 4 estaven aquí escoltant de què anava el fòrum i tal, cosa que no va passar mai a cap altre lloc. I seria només un detall de com és la seva acollida del fòrum aquí, així que moltíssimes gràcies. I el plan inclou uns minutets de... No, de fer un àlbum de frescos aquí dalt i a les 9:15 també hem de ser curiosos amb l'hora de tancament del lloc i marxem i si voleu continuar fora podem continuar fora però bueno, ara podem pujar aquí dalt a veure que... a xalar una miqueta i a digerir-ho, no? Sí. Gràcies.